El primer premi de la Loteria de Nadal ha caigut per primera vegada a la Garrotxa aquest cap de setmana. L'administració El Fesol de la Sort, al carrer Sant Rafel d'Olot, ha venut per màquina 2 dècims del número afortunat, el 3.347, que es va cantar dissabte al migdia. 4 milions d'euros! Tot i que aquest establiment ja havia repartit altres premis importants, és la primera vegada que el primer premi de la Loteria de Nadal, valorat en 400.000 euros per dècim, es ven a Olot. A veces te dicen personas, dame un 7, o que acabe en 7, o dame cualquiera, o dame uno bajo. Entonces, no sabemos. Hay veces que das números, pero claro, no tienes noción de los que has podido dar. Y ya no importante a nivel de dinero, sino también a nivel de lo que requiere, porque dar un premio de Lotería de Nadal, pues es lo más que te puede pasar. O sea, lo más importante que puede pasar a una administración de lotería. 2 dècims del 3.347 s'han venut també per màquina a Sant Joan les Fonts, concretament a la llibreria de les Galeries Comercials Cisteller. Ha estat un número molt repartit, ja que a Catalunya se n'han venut 35 dècims en fins a 14 poblacions. El primer premi a repartir-se a la Garrotxa, però, va ser part d'un cinquè, el 2.308, venut a l'administració de la plaça de la Llibertat de Besalú, al Pont d'Or. És un número que van vendre majoritàriament el mes d'agost. Suposo que és entre 15 i 20 persones, i suposo que tots són turistes. Molt contents per fer feliços aquestes persones i esperar que aquest sigui un primer premi de molts. El mateix cinquè també va esquitxar l'estanc de Sant Roc d'Olot, on hi ha un únic guanyador. L'atzar de la Loteria Nacional ha repartit més d'1.612.000 euros a la comarca de la Garrotxa entre el primer i el cinquè premi. Es tracta d'un fet insòlid, ja que el premi més important no caia a la demarcació de Girona des del segle passat. El 1914 va tocar a Ripoll i el 1961 a la Jonquera.